s'entendrà. No sé, si és primer de Europa i cap. Benvinguts a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Avui, de forma molt protocolària, molt senyorial, d'alguna manera, doncs comencem les festes, la Festa Major de Cervera. La Festa Major de Cervera, que s'inclou l'Isagoge cultural una setmana abans, que realment ja hem començat el dijous, aquest dijous passat, el dia 14, i fins al dia 23, el dilluns de Festa Major, doncs fem actes. Moltíssimes gràcies a tots els assistents, tant els que estem aquí a la sala de plens com els que estem a baix a la plaça Major, que estan mirant aquest acte doncs, per la pantalla i escoltant-ho doncs, per la megafonia. Moltes gràcies a tots per venir. Primer, benvinguda a tothom i especialment doncs, a les autoritats. La Mercè, a tota la corporació municipal, a tots els pares i pares de Cervera, a la Mercè Cahulla, que té les dues vesants tant de paella com de diputada provincial i representa en aquest acte el president de la Diputació, l'Eloi Bergós, que també a nom de la Diputació, el president del Consell Comarcal, el Francisco Lluc, moltes gràcies doncs, per ser aquí. També moltes gràcies, ens acompanyen gent que ha sigut pregonera doncs, a altres anys, la Rosau Esteve i el Joan Colom. Moltíssimes gràcies a tothom, molta gent doncs, representeu entitats, moltíssimes gràcies per estar en aquest acte i per fer possible doncs, que tinguem una setmana cultural de l'Isagoge doncs, molt completa i una Festa Major molt lluïda. Primer de tot, doncs, l'acte bàsicament és sobretot de cara a l'entitat homenatjada i al pregoner, i cada any doncs, és diferent. En aquest cas, comencem per l'entitat homenatjada, que és el Ball de Diables de Cervera. La colla Ball de Diables de Cervera Carranquers aquest any celebra el 25 aniversari i durant aquests 25 anys ha fet que les festes de Cervera tinguessin un color, una música, un so, una olor de pólvora i especialment molt de foc, que fan molt especials les nostres festes. Des de la seva fundació, l'any 1994, amb els referents històrics de la confraria d'animació La Mataca i molt més enllà en el temps en les possessions de Corpus, cerveïnes de finals del segle XIV, s'han convertit en un dels grans referents de la nostra cultura popular i en un dels principals ànimes de les festes de Cervera. Durant aquest any celebren el 25 aniversari i és el motiu, molts n'hi ha per dir gràcies a tot el que feu al Ball de Diables, però és el motiu doncs, amb el qual doncs, amb aquest any s'homenatges a la paella al Ball de Diables. I doncs, aquest any han incrementat molt la seva activitat. En concret, el dia 8 de juny es va fer la trobada nacional de Ball de Diables de Catalunya, amb més de 1.000 diables. A la Clara es van fer actes especials, com la trobada de bestiari del constructor Caceres. Es farà una carreteada extraordinària el dissabte de Festa Major. El dia 5 d'octubre organitzen el concurs de tabals tradicionals de Catalunya. I el dia 9 de novembre hi haurà un correfoc i un sopar de bembes i exbembes de la colla per celebrar l'aniversari com cal. Moltes gràcies a la colla Jove, a la colla Gant, les joventuts i a la colla infantil per fer possible que Cervera sigui el referent català en el món de les colles de Balls de Diables. Seguidament, com a representants, el Salvador Puig i la Carme Balcells ens fan les paraules. Moltes gràcies, paer, autoritats, regidors. A prop.
Moltes gràcies per homenatjar-nos en el nostre 25 aniversari. És un honor per nosaltres rebre aquesta distinció. Enguany, el Ball de Diables de Cervera Carranquers celebra el seu 25 aniversari, coincidint en l'any que Cervera és també el capital de la cultura catalana. Avui, aquí, en representació del Ball de Diables Carranquers, hi podia haver moltes altres persones que al llarg del temps han format o formen part de la colla, però no hi poden ser tots. Només una representació, i ens ha tocat a nosaltres ser-hi. És un orgull per nosaltres representar la colla en un dia com avui. Què podem dir de la colla de Diables per no fer-nos repetitius ni pesats? Ja tenim acumulats tantes experiències i anècdotes, i han passat tantes persones al llarg dels seus 25 anys que es fa difícil resumir-ho i explicar-ho en poques paraules. Cadascuna ha deixat la seva empremta, ha tingut la seva vivència i cadascuna ha deixat el seu granet de sorra, contribuint en fer créixer la colla dins el que és actualment. Poc ens podíem imaginar que allò que començaren un grup d'amics arribés a ser una de les entitats més arrelades de Cervera. Recordem, aquell dia, quan la Comissió de Cultura i Esbarjo, que formava part del Consell de la Joventut, ens va proposar la idea de crear una colla de diables. La idea ens va semblar engrescadora. Varen fer mans i mànigues, amb pocs recursos, amb el material cedit pel grup d'animació La Matraca, vestits, masses i tabals, amb l'elecció de nom de l'entitat. Varen començar a caminar i a definir-nos com a colla. I a finals del 1994 ja estaven constituïts com una colla de diables. Aquell grup d'amics es va anar fent gran i amb ell la colla. Els sopars dels caps de setmana només es parlava de diables, era el monotema. Es va convertir en la nostra vida. No hi havia conversa de cap de setmana en què la colla de diables no fos protagonista. I van començar a arribar els correfocs de debò i les macroactuacions. Enumerarem algunes que ens venen a la memòria. No les podem citar totes. Què tal, Salvador? Comencem? Bueno, mira, la trobada de gegants de Festa Major, un dels primers correfocs. I mira que el van preparar consciència. Els nervis dels novells estaven a flor de pell. Tot estava definit i calculat. I perquè vegeu amb la diferència amb els correfocs actuals. De la sortida de la universitat fins a l'antic Paplar, 50 carretilles. Del Bonavista als semàfors, 70 carretilles. Tot el carrer Combat, 50 carretilles, totes dretes. Per no picar els vidres, perquè nosaltres som una colla molt assenyats. Encès a la plaça Sant Miquel i encès a la plaça Santana. Tot el carrer Major, foc a dojo, 125 carretilles. I mira per on. Ens va arribar la primera esbroncada dels veïns del carrer i del regidor de Cultura. Es veu que van picar uns vidres d'un aparador. Bé, anys després, els fills d'aquests veïns van ser membres de la colla. De fet, en aquella època, a ulls de molta gent, poc acostumada a la cultura del foc i del diable i del fet diable, érem uns temeraris que només feien destrosses. Actualment, els veïns i veïnes tapen els aparadors i els decoren amb motius de foc, afegint-se a la festa. Seguim amb trobades que ens venen a la memòria. Seguim amb la trobada de diables de Ripollet, famosa per l'anècdota ja mítica del plat de callos del Fabià. Segur que tots els carranquers que éreu allí ho recordeu. La primera sortida fora de Catalunya a Serinyena, per allà els Monegros. I continuàvem anant a l'estranger, el viatge a Gras, a Àustria, amb motiu de la trobada de foc anual. Uf, aquí sí que va ser un gran repte. S'havia de transportar el material pirotècnic, passejant per mitja Europa, fins a arribar a Àustria, país sense cultura de foc, paperassa dojo, per obtenir permisos. Vam actuar entre tanques d'obra. Allà érem entre estrafolaris i atrevits, i feien por. La nostra autoestima va créixer, i molt. Va ser un punt d'inflexió dins la colla. Ara ja podíem fer tot el que ens proposéssim. Ep! Però de sortides a l'estranger també vam tindre una a Andorra. Un correfoc en un pàrquing d'un centre comercial. Plovia, feia un mal temps de dimonis. No hi havia ningú, estàvem sols. Però això sí, vam cobrar trinco-trinco, eh? Això sí. I al tornar a la duana, la Guàrdia Civil ens va aturar. Ens va requisar tot el material. Es veu que no l'havíem declarat a l'anada. Es creien que traficàvem amb obres d'art. Els viatges al País Basc, Portugalete, Arginiega i al País Valencià, els poblets, espectaculars. Sobretot, els sopars al vespre. Aquestes sortides fora de Catalunya, quan més lluny millor. Fèiem colla, uníem. Eren veritables jornades de convivència i de superació personal. Cada cop que es presentava una sortida era un repte.
En una d'aquestes sortides, en el viatge de tornada, el Fabià va composar una peça musical himne dels carranquers, La puta i el vago, que encara sol cantar. I seguim. Hi havia les campanades a TV3 per Cap d'Any. Era el 2011. La nostra primera actuació a la tele. Perdó. Repeteixo. Les campanades a TV3 per Cap d'Any. Era el 2011. La nostra primera actuació a la tele. Quins nervis. Tot havia de sortir bé. No podia fallar res. Ens veuria molta gent. De fet, vam ser líders d'audiència. Ens van veure quasi 1 milió de persones. I l'Aquelarre, el mític Aquelarre, que tothom coneix a Cervera i que el repetim cada any. L'actuació per excel·lència, que tot carranquer vol fer, començant per la sortida de la universitat fins a acabar amb el Foqueral. Foc i foc tota la nit. I va arribar a la carretillada de la Festa Major, al carrer Matacapellans, pensada i concebuda per gaudi dels carranquers. I així n'aniríem enumerant fins a arribar als temps actuals, però se'ns faria etern. I ho deixarem aquí i deixarem anècdotes pels propers que vinguin. El Ball de Diables Carranquers ha anat evolucionant i creixent al llarg dels 25 anys, dia a dia, fins a esdevenir el que és ara. Una colla amb una estructura, un imaginari, un estil propi ben definit. S'ha fet un lloc en la cultura cerverina, formant-ne part d'una manera molt activa i necessària, i ja no hi ha cerverí que no conegui la seva existència. Què destacaríem del Ball de Diables de Cervera que no podem oblidar? La recuperació del material de la cofraria d'animació i Gatzara la matraca. Les titelles, la polla, la cuca, els nostres orígens. Qui no recorda les sessions de treball al pis del Xavi Riu? El Carranco Vilandó, batejat l'any 2001, el mateix dia del bateig ja ens va caure. Era un esperit lliure. Sí, sí, ja ens va caure. A la trobada de bestiari de Sant Antolí, al tornar a la casa de Diables, ja de nit, un cop d'aire va fer sortir volant el drac de la camioneta. Ens vam adonar que no hi era quan ja estàvem a Cervera, a l'entrada de la Creu Roja. Mitja volta i a buscar-lo. El van trobar al mig d'un sembrat, vora la carretera. La festa de la colla i el ball parlat, que es fa per Corpus. Tothom espera els versots satírics i irònics que el dia de la festa de la colla els diables més crítics i agosarats s'enfoten o critiquen qualsevol acció política, empresarial, personal, d'àmbit local o nacional. Compte! Tots podem rebre. Per acabar, amb el típic sopar a la plaça Major, amb la tradicional paella. Els tabalers i els grallers són l'ànima del Ball de Diables. Carranquers, sense ell no podem carranquejar, fer el Ball de Diables, fer el Ball de la Polla, fer el Ball del Carranco i el de la Tarasca. I la colla infantil, que va ser un punt d'inflexió, influir en que la colla es fes gran i entrés a les cases. Me toca. Doncs continuem amb la colla infantil. Corria l'any 2001, si no recordo malament, i s'estava fent la que la red. I allí hi havia un grup de diables que li va sortir així com aquell que no diu res, i per què no fem una colla infantil de diables? I fet i dit, ens vàrem posar a treballar de valent. Trobades a Gramuntell, a casa la Rosa, trobades a Cervera, a casa el Jordi i la Carme, viatges a Sitges i a la Ràpida, per veure com eren les seves colles d'infantils de diables. I, veto aquí, sense més ni més, el 2003 ja la teníem aquí. Pensàvem que era necessari arrelar la tradició i que era una bona manera de fer-ho era fer una cantera de diables. Calia apropar la tradició als més petits per garantir la seva continuïtat i al mateix temps, a través dels petits, atensar la cultura del foc a les famílies. I és que la millor manera d'aprendre i estimar les nostres tradicions és viure-les des de petits. Vam fer divulgació per Cervera i Rodalies, vam fer tríptics, vam anar a visitar les escoles per donar a conèixer què significa el fet diable i què és ser un diable, com es vesteix, com es protegeix, com balla, com es porta una massa. I mica en mica la colla infantil es va anar omplint de diablets i ara tenim fins i tot llista d'espera. Ha estat un altre punt d'inflexió crear la colla infantil i un canvi important per la colla de diables. Ha comportat canvis organitzatius i estructurals importants. A mesura que els nens i nenes es feien grans i arribaven als 14 anys, tenien unes altres necessitats i la colla infantil se'ls feia petita. S'havia de pensar en una alternativa per a garantir la continuïtat d'aquells adolescents dins la colla. Les joventuts i la Tarasca va ser la solució pels joves d'entre 14 i 18 anys. La pirotècnia que podien cremar era igualment la infantil, però la cremarien amb una bèstia, la taraf. Uf, quina feinada! El Xavi, el cap li bullia i no parlava de fotos, de fer fotos a façanes i elements històrics de Cervera per trobar la cara ideal que tindria la Tarasca. I les teles. Podíem dir
que la colla ha tancat el cercle. Entren per fer de diables, de petits, continuen de joves i si fan adults i continuen fins que l'any aguanti. Ah, no ens podem oblidar del nostre equip de futbol sala, una altra entitat. És l'etern perdedor. Malgrat no guanyen cap partit, tots els gols que fan es celebren com si el Barça guanyés una Champions. I el Valle Diables que arrenqués. Perdó. No n'aprendré. Oh, no, i tu ja t'ho has dit, això? No, així. Ah, vale. El Ball de Diables que arrenqués i d'altres activitats cerverines, sempre amb la implicació màxima. Allà on ens cridaven, allà anàvem. Sant Jordi i la Polla, els grallers amb les matinades, el que arran com el seguici de la Festa Major, el número i el Castell de Focs per Cap d'Any, Dijous Gràcil i el Correfoc de Dones, la Quelarre, la Festa Major Petita i tantes d'altres que segurament ens oblidem i tantes d'altres seguiran. Dels carranquers és un orgull i una satisfacció passejar el nom de Cervera arreu i que ens adjudiquin ser els encarregats del foc de l'Aquelarre. No és gens agosarat dir que per la colla han passat més de 300 persones. Tranquils, no els enumerarem tots com va fer el Xapi l'any passat. Tan sols farem un partit recordatori del Toni i el Miqui, els primers Lucifers i Diablesa respectivament de l'Aquelarre, i del Fabià, el nostre estendard etern. I ja que som aquí i que ningú ens escolta i tot queda en petit comitè, deixeu-nos dir que malgrat els nostres referents històrics com ha fet Diable daten del 1411, per nosaltres, Salvador i Carme, els nostres orígens són la cofraria d'animació i Gatzara la Matraca. Així ho sentim, així ho diem i així que consti. Això? Sí. Adó. A duo? Soc diable d'aquest ball. Soc diable carranquer. Aquest any, amb orgull, celebrem el 25è. I aquell que no li agradi... Que se'n vagi a l'infern. Ja que el foc d'aquesta colla... Esperem que sigui etern. Gràcies per aquest reconeixement. Esperem complir-ne molts més, acompanyats de tots els cerverins i cerverines gaudint del foc. Bona Festa Major. Moltes gràcies, carranquers. A nom de la PAIA els hi fem uns obsequis, un institucional que és una placa. Moltes gràcies. Gràcies. I, bueno, si vols segar. I la senyera de la ciutat, com a, ja que aquest any doncs, ens ajudeu a fer més de goig a totes les festes. Segons. Seguidament, podeu estampar el vostre record al llibre d'honor de la Paella. El Carme, que té més bon lletre. Així diu el Paella. Però tu cantes,
No sé si em trobaria, no, no tinc prou, eh? Això és un llibre. No, no, sí. Estic copiant. ¿Qué digo ahora? Acabat. Sí, vol llegir? Ara llegir? Jo mateixa, perdó. Entens la lletra o no? Va, tu mateixa. Sí? A veure. Agraïts per aquest Agraïts per aquest reconeixement, esperem que omplir-ne molts més. Soc diable d'aquest ball, soc diable carranquer, aquest any celebrem amb orgull el 25è. I aquest que no li agradi, que se'n vagi a l'infern, ja que el foc d'aquesta colla esperem que sigui etern. Carranquers, setembre 2019. Moltes gràcies i felicitats a Carranquers. Farem la presentació molt breument del doctor Magí Laïc Bufau, el pregoner 2019 de Cervera, d'aquesta festa major del Sant Crist. El doctor Magí va néixer a Cervera, al carrer Santa Maria número 19, i sempre és d'aquests servins que sempre ha portat Cervera al cor, i la Sagrada, encara que professionalment i ha realitzat doncs, a Barcelona, amb altres jocs de Catalunya del món, representa aquests servins doncs, que tenen Cervera al cor i la comarca, i sempre doncs, venen quan poden i sempre participen en moltes dels actes. Molt breument, la seva trajectòria, ara feliçment jubilat, com fos ahir mateix, doncs, ha sigut anestesiòleg de l'Hospital del Vall d'Hebron, membre del cos facultatiu de la Clínica Clotxan, membre de la Societat Espanyola d'Anestèsia i Reanimació, soci nomenari de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, soci de la Societat Catalana d'Anestèsia, Reanimació i Tractament del Dolor, membre de l'Associació Internacional de l'Estudi del Dolor, membre de l'Associació Internacional de Cirurgia Ambulatòria, vocal de l'Associació Espanyola de Cirurgia Major i Ambulatòria, fundador i president de la Societat Catalana de Cirurgia Major i Ambulatòria, i a part d'aquesta activitat doncs, professional en el camp de la medicina tan important, també ressaltar la seva afició amb la COAL, i concretament formant part de la COAL del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i de la COAL de la Capella de Gràcia de Barcelona. Una de les principals doncs, reconeixements que ha tingut és el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona el 2016. Moltíssimes gràcies per voler ser acceptar doncs, la proposta de la paella de ser el pregoner del 2019 i moltes felicitats. Gràcies. Més dues paraules. Bé, bona tarda a tothom. Això del currículum no em feu gaire cas. Si un té salut i té anys i treballa en un lloc que li agrada i en una feina que és agradable, com ha sigut el meu cas, el currículum surt sol. O sigui, no us penseu que jo sóc aquí ara
un home d'aquests que sorprèn. No, jo sóc un home de Cervera, Cerverí, de Socarrel, Sagarrenc, però res més que això. Volia dir que aquests dimonis, a més de ser bona gent, són simpaticots, eh? Vull dir que estaré ben acompanyat avui. Per cert, que s'assemblen amb nosaltres, amb els metges, perquè també tenen llista d'espera. Això és interessant, eh? I una altra cosa que m'ha vingut al cap aquí amb aquesta sala de plens de l'Ajuntament, i mirant el trevol i tot aquest adornament que hi ha per aquí, i tota aquesta solemnització, m'ha fet pensar que el càrrec de paer en cap de Cervera ha de ser fejuc, eh? Perquè impressiona molt això. Estar cada dia aquí debatent coses interessants per la ciutat és realment una feina extraordinària. Ens hem acostumat. No hi voldria pas jo estar al seu lloc. M'estimo més fer una mica de sermó ara o de pregó que no pas això. Moltes gràcies a tots. Tenim el millor dels somnis. Havia mai pogut arribar a pensar que arribaria un dia que jo podria fer un pregó pel Festa Major i a Cervera, que és el meu país, que és la meva ciutat. Però les coses són com són. I després, que suposo que em deixarà fer el pregó, oi que sí, farem el pregó, doncs parlarem una mica també d'això, de la sort i de la fortuna, que té molt a veure en la trajectòria de la vida d'una persona. Moltes gràcies, benvinguts, i espero que gaudiu doncs, de tota la festa i tota la jornada i de la Festa Major. Gràcies. Sí, també en nom de la PAIA li entreguem la placa per recordar doncs, el dia d'avui. I després, si es vol signar el llibre d'honor... Vagi bé. Sí, les notes que he escrit aquí és el que us he explicat gairebé. És una satisfacció i un honor i un orgull poder firmar en el llibre de l'Ajuntament de Cervera en el dia en què faig el pregó de la Festa Major. Cervera, 14 de setembre de 2019. Professional docent, avui no és un dia qualsevol. Avui és un dia de neguit, de responsabilitat, també de satisfacció i orgull i, com no, també de gratitud per haver-me designat com a pregoner de la Festa Major de Cervera 2019. No és fàcil, doncs, en aquests moments enfilar l'agulla de les paraules quan aquestes porten una gran dosi d'emocions, de sentiments,
de vivències personals sobretot. També he de dir que aquest és el primer any que el pregó es fa una setmana abans del que era habitual. Que jo sóc el desè pregoner i el 10 és un número que té bona nota. I parlant de notes, aquest és l'any en què tres joves cerverins, l'Eduard, l'Arnau i la Maria, han tret les millors notes de la sensibilitat. També és l'any que succeeixo el conseller de Cultura de la Generalitat, honorable senyor Lluís Puig, que per cert encara està a l'exili. Que és l'any que Cervera ha estat declarada la capital de la cultura a Catalunya. Que el 30 d'abril passat vaig fer una conferència a l'auditori sobre el meu tema, el tema amb el que jo he treballat durant molts anys. Parlem de l'anestèsia. Que és l'any també que desitgem que els germans Márquez, tant l'Àlex com el Marc, reconquistin els seus corresponents títols mundials de motociclisme. Que és una satisfacció compartir aquesta distinció amb els Diables Carranquers, que aquest any han complert el seu 25è aniversari. Ja veureu, ja heu sentit, que no són tan mala gent, ni ells ni jo. Jo crec que ens portarem bé. Ser pregoner vol dir pregonar. I pregonar és igual a proclamar a veu alta un fet per tothom. Ser pregoner també vol dir comunicar. I comunicar és igual a fer saber als altres alguna notícia o algun efecte. I jo avui us vull comunicar tres aspectes importants de la meva vida. El primer, la fortuna i o la sort. El segon, la vocació professional i humanística. I el tercer, la gratitud i l'agraïment. De ben segur que totes tres estaran barrejades, però hi seran presents. Els que sou de la meva edat, també els més grans, i algun de més jove, recordareu un programa de TV3 que presentava el prestigiós periodista Joan Maria Pujada, que es deia Un tomb per la vida. Aquest programa consistia en fer unes pinzellades d'alguna persona o d'algun personatge. Doncs això és el que procuraré fer avui. Recordeu que parlarem de fortuna o de sort, de la vocació professional i humanística i sobretot els agraïments. La fortuna és una circumstància que es produeix per pura casualitat. La fortuna és una deessa romana que té a veure amb el destí i es representa agafant el timó de la vida i es recolza en un sol peu al damunt d'una esfera indicant la inconsistència de les coses mundanes. La sort, en canvi, és una colla d'esdeveniments que es realitzen de forma puntual. Hi ha qui diu que la sort s'ha de buscar o que se l'ha d'ajudar. Semblen el mateix, la fortuna i la sort, però no és ben bé així, són diferents. Jo sóc afortunat, en primer lloc, per la família. La família no es pot escollir, no la pot escollir, almenys, el nadó. Algú, doncs, decideix per nosaltres i fa cap a la casa predeterminada o predestinada. No és el mateix néixer en una família que estigui en un país fred que en un altre de calorós. No és el mateix en una casa pobra que en una casa benestant. No és el mateix el color de la pell, no és el mateix una sèrie de coses, i això és la fortuna. Jo vaig tenir la fortuna de ser fill de Magí Rey Comà de la Rabassa i de la Maria Grofau i Riera de Masgarreta del municipi de Veciana. Als voltants dels anys 30 el pare va anar a viure aquí, a Cervera, i la mare a Sant Guim de Freixenet. Es van casar el 1944 i ens van ensenyar el meu germà Josep i a mi l'esforç, l'estalvi, el treball, la constància i els valors ètics. Per damunt de tot ens van inculcar els valors ètics i morals del respecte, de l'estima, de l'amor, de la convivència i de la solidaritat. Després vam construir la Maria Dolors i jo, la meva dona, la nostra família i vam transmetre als nostres fills Jordi i Laia tot allò que creiem que era profitós per ells dos. Finalment la família va créixer, amb la Cristina i el Xavi, i ara ja gaudim de tres preciosos nets que són la nostra alegria. La Mariona, el Gerard, que avui està per aquí però està una mica empiocat, i el petit Pau, juntament amb el meu germà Josep, els seus fills i nets,
i amb els germans, l'Eduard i el Josep Maria, i els fills i nets de la germana de la Maria Dolors, la Roser, puc dir que sóc també afortunat. El lloc de naixement també deixa petjada o marca a la persona. No és el mateix néixer en un indret sec, auster, dur, petit, fred i poc agraït, que en un altre generós d'aigua, gran, fàcil de treballar, amb temperatura agradable i recompensa l'esforç. Jo sóc afortunat de ser fill de Cervera i, per tant, de la Segarra, perquè això imprimeix un caràcter especial. Sabem que no tots els anys són bons, però també sabem esperar i desitjar que l'any vinent serà millor. Deia José Ortega y Gasset, un filòsof i assagista espanyol i autor de diverses obres importants, com El espectador, L'Espanya invertebrada i La rebel·lió de les masses, que la vida era el resultat del treball diari de l'home d'acord amb la seva vocació, però limitat per les circumstàncies. D'aquí la seva famosa frase, jo sóc jo i les meves circumstàncies. Volia expressar l'autor amb això que l'entorn emmotlla i determina l'actuació personal i professional perquè té influència en les decisions i les actuacions de l'home. Per tant, la família, el lloc de naixença, l'escola, els professors, els companys i algunes coses més donen el caràcter i formen la personalitat del futur de l'ésser humà. L'escola Cerverina va ser el meu bressol de l'aprenentatge, amb un gran record i agraïment per la senyoreta Nati de Graus quan estàvem a Barrocs. També pel senyor Grandón, el senyor Mora i el senyor Lladors a les escoles nacionals de l'època. I també a la senyora Camacho, el senyor Pagès, el senyor Turull, el senyor Estadella, el senyor Vidal i el senyor Estella de la Mutua Escola. L'escola Salesiana de Mataró va ser el punt de partida per poder assolir nous reptes en la meva formació. Allí vaig entendre que es podia ser creatiu sense perdre de vista la disciplina, el rigor i el pragmatisme. Allí ens van canviar el cognom al meu germà i a mi i vam passar de dir-nos Raí a Rai. Bé, és una història de futbol d'un antic jugador del Barça que el Josep i jo ja hem superat molt bé. La vocació professional i humanística també va ser qüestió de fortuna. Jo no vaig buscar la sort, només vaig decidir i he estat afortunat. Al pare, al meu pare, li semblava que feia més per mi la farmàcia que la medicina, però jo no ho acabava de veure clar. Jo volia estar al costat del pacient per ajudar-lo amb els meus coneixements i no tan sols dispensar-li els medicaments i aconsellar-lo. Volia estar més temps amb els pacients, en contacte directe i permanent amb ells, i poder alleugerir-lo de les seves dolències. A Mataró ja tenia presa la decisió amb el consens dels pares, i d'allí tres companys vam anar a estudiar a Saragossa. Dos a la Facultat de Veterinària, a Catalunya no n'hi havia encara, i jo a la Facultat de Medicina. Saragossa és una ciutat molt agradable, va ser per mi una experiència vital. Allí vaig aprendre a estimar la meva llengua i a defensar el meu país i el Barça. Per cert, va ser la primera vegada que em vaig assabentar que els catalans tenien parents a Polònia. No ho sabia. Vaig descobrir el que era, per tant, defensar els nostres costums i la parla lluny de casa i assegurir com mai, això sí, les victòries del Barça a l'estadi de la Romareda. Un parell d'anècdotes aragoneses. La primera és un partit per la història. Saragossa 4, Barça 6, amb dos gols de Lluís Pujol, el Pujolet, en un partit de Copa i en un camp molt enfangat. Va passar l'eliminatòria al Barça, tot i que havia perdut per 0-1 el primer partit del Camp Nou. Era l'època del Saragossa dels 5 magníficos, Canario, Santos, Marcelino, Villa i La Petra. Aquest últim un excel·lent jugador. El partit va acabar molt bé per al Barça, però no tan bé per nosaltres, pel fet de parlar i aplaudir en català. A partir de llavors, els catalans, que estàvem a Saragossa, vam entendre que havíem de fer alguna cosa i vam fitxar a un manyo, culer de debò, de 1,95 m d'alçada i 120 quilos de pes, de nom Paco, i es van acabar els problemes. Una altra anècdota és una batussa a l'estil de l'oest americà. Mentre fèiem cua per entrar al cinema Palafox, només pel fet de parlar català.
Eren tres companys, un de Manresa, un de les Illes Balears i jo. Tots tres companys de universitat que anàvem al cine i normalment i naturalment parlàvem en català. No recordo el títol de la pel·lícula que anàvem a veure, però sí que quan van arribar els grisos vam explicar tots set, nosaltres érem tres i els altres quatre, que havíem caigut per les escales. No va passar res. A la ciutat aragonesa també vaig fer el bateig de les revoltes estudiantils amb gran duresa i repressió per part de l'ordre públic de l'època. A l'acabar els estudis a Saragossa, vaig entendre que el meu lloc era a Catalunya, tot i alguna oferta de la capital aragonesa. Durant un parell d'anys vaig fer medicina d'urgències dels hospitals de Sant Celoni i de Granollers i també d'ajudant del cirurgià doctor Font Conillera, un cirurgià de prestigi de l'època. El meu pas per les milícies universitàries em va ensenyar que la casta militar no suportaven un oficial que no fos de la seva professió, però van haver d'aguantar com vivíem amb els alts comandaments de l'exèrcit a l'agència d'oficials de Mallorca. Dos interessants coneixences vaig fer allí. Una a Castillejos, a la cinquena companyia, que és on jo estava, un company que pocs mesos després va ser ministre d'un dels primers consells de Felipe González. I l'altre en el CIR número 14 de Palma de Mallorca, on jo ja vaig fer les milícies. Com a oficial mèdic, vaig coincidir amb el doctor Marcos Gómez Sancho, que va ser el primer president de la Societat Espanyola de Cures Paliatives. Durant el viatge de nuvis amb la Maria Dolors, a finals de març i primers d'abril del 74, vam anar a entrar a les ciutats de Santiago de Compostela. La Maria Dolors va estudiar allí biologia i tots dos en tenien molt bon record. I a més és una ciutat preciosa i acollidora, com ja sabeu. En aquella època no hi havia mòbils i per tant telefonàvem a les respectives famílies per saber si estaven bé o si hi havia alguna notícia al respecte, en el meu cas, de la sol·licitud que jo havia cursat per anar a fer una especialitat mèdica a diversos hospitals de Catalunya. El pare em va llegir una carta d'un molt reconegut hospital català no barceloní que jo vaig anunciar. Jo esperava les altres respostes, les dels altres hospitals. A primers de maig, i en període de repesca, rebo una carta de la Ciutat Sanitària Francisco Franco de Barcelona, que així es deia en aquests moments, i em donen 3 dies per incorporar-me de manera immediata. Això també és fortuna. Allí a la Ciutat Sanitària Francisco Franco i després l'Hospital Vall d'Hebron i finalment l'Hospital Universitari Vall d'Hebron hi vaig estar del 1974 fins al 2012. L'Hospital Vall d'Hebron és una excel·lent escola de formació professional mèdica i sanitària. Era i és el millor hospital de Catalunya i d'Espanya. Jo havia sol·licitat les especialitats de cirurgia perquè havia estat intern a la càtedra del doctor Eugenio Recasens i Guido de Llano a Saragossa i també de cirurgia i traumatologia perquè és el que feia últimament a Sant Celoni i a Granollers. Doncs em van donar una plaça de metge resident d'anestesiologia. Com podeu comprendre, jo no n'havia vist mai de tan fresques. No hi havia reparat mai en aquella especialitat, però va ser com un amor a primera vista. Em vaig enamorar profundament d'aquella vessant mèdica i la vaig incorporar a la meva manera de ser. A mi sempre m'ha agradat xerrar, ja ho sabeu els que em coneixeu, però llavors vaig aprendre a xerrar amb els pacients, a fer les visites abans i després de les intervencions i, sobretot, a moure'm adequadament en el tractament del dolor. Vaig passar per tots els escalafons professionals, metge intern i resident, metge adjunt, cap clínic, cap de secció, tots ells amb les corresponents acreditacions i oposicions, i coordinador, que era un càrrec que estava per damunt dels serveis, amb el que s'havia de fer una memòria de la unitat. Només depenia, per tant, del director mèdic i del gerent del Vall d'Hebron. Vaig ser el primer coordinador mèdic de cirurgia major ambulatòria o unitat de cirurgia sense ingrés de l'Hospital Vall d'Hebron l'any 2001 amb 15.000 intervencions quirúrgiques a l'any. En aquell temps, un terç del total d'intervencions que es feien al Vall d'Hebron. Sens dubte, la unitat més gran en diferència de tot l'estat espanyol. L'any 2012, als 65 anys, va arribar la jubilació obligatòria, tot i que, per la meva condició de professor col·laborador de la càtedra de Medicina Legal i Toxicologia,
podia haver agafat una pròrroga de 3 anys més. D'acord amb la Maria Dolors, vam decidir que ja era hora de plegar de l'activitat pública i descansar una mica. Van ser 39 anys dedicats al meu hospital, a l'Hospital Vall d'Hebron. Jo sóc fill professional d'aquell hospital i n'he estat, n'estic i n'estaré sempre orgullós. I així ho he proclamat en les meves conferències d'arreu. Perdó, això són accidents que passen, però s'arregla de seguida. Ell, aquest hospital, m'ho ha donat tot professionalment i jo he intentat recompensar-lo, crec que amb generositat. Allí em vaig fer gran com a persona i com a metge. Vaig estar més temps a l'hospital que a casa meva amb la meva família. Uns dies abans de la meva anunciada jubilació vaig fer una carta de comiat per als meus companys i companyes de tot l'hospital perquè jo coneixia, per tant, molt bé tot l'escenari i també la tramoia quirúrgica de l'hospital. Durant aquests anys vaig tenir també presència activa en altres aspectes no assistencials. 9 anys al comitè d'empresa, juntes facultatives i clíniques 6 o 7, comitè de seguretat i higiene laboral, comitè d'ètica, reunions de gestió, reunions científiques, comitè d'històries clíniques i fins i tot president de la Coral de l'Hospital de Vall d'Hebron. He de dir en honor a la institució que tant el director mèdic com el gerent em van felicitar i agrair els serveis prestats durant aquell temps en els seus respectius despatxos particulars i que em van encarregar que fes el discurs en nom de tots els jubilats de l'any de la meva jubilació. A la clínica Corachani vaig començar a treballar l'any 1976 per fer medicina privada. Són qüestions diferents, la medicina pública de la medicina privada. A la medicina pública es funciona amb equip, mentre que la privada és més personificada. Però aquí s'hi ha d'arribar ensenyat del tot, no s'hi ha d'anar a aprendre bé. S'ha de portar a terme el que un ja sap. Sempre dic, perquè així ho crec, que no existeix ni medicina pública ni medicina privada. El que existeix és medicina de qualitat. I així ho he explicat sempre als meus companys de feina i als metges residents. La medicina s'ha de fer bé a tot arreu. Van ser 42 anys en aquesta clínica fins que als 70 anys. Vaig decidir que era una bonica edat per retirar-me definitivament i en plenes facultats. Ser metge ha de ser una vocació professional, perquè si no és així és difícil de compartir amb les altres situacions de la vida quotidiana. Però també és important tenir el recolzament de la família i que entenguin el compromís de la teva professió. I jo també, en aquest cas, he estat afortunat. La Maria Dolors no solament ha estat sempre comprensiva, sinó que mai m'ha recriminat la no plena dedicació a ella i als fills. Dinars o sopars de compromís sense poder-los acabar, o la no assistència als mateixos, i també festivals dels fills en què el pare no hi era perquè estava treballant, caps de setmana sense poder sortir per les guàrdies o per estar preparant una ponència, una conferència o un pla de gestió, són uns exemples de la no presència del marit i també del pare en moments importants per a les seves vides familiars. Gràcies, doncs, Maria Dolors, gràcies, Jordi, i gràcies, Laia, per la vostra comprensió i recolzament. He tingut la sort i la fortuna, aquí sí que m'hi van influir les dues, de ser un dels fundadors i primer president de la Societat Catalana de Cirurgia Major Ambulatòria l'any 2009, i la fortuna de ser guardonat, amb el Premi a l'Excel·lència Professional per al Col·legi Oficial de Metges de Barcelona en l'apartat de Relacions Institucionals i Activitat Professional, Gestió i Humanitats, el 16 de novembre del 2016. Jo sóc un home enamorat de la meva professió, de la vida senzilla, de la família, dels amics i també del meu país. Ja he donat les gràcies a tot i a tots els que m'han ajudat durant la meva trajectòria personal i professional. Ara hi voldria afegir les gràcies per la salut de la que gaudeixo i per l'estima i l'apreci de la família, la que vaig tenir també dels companys de feina, dels amics i dels cerverins i de les cerverines. Estic orgullós de Cervera. Estic orgullós de Cervera, de les Corts Catalanes, de Cervera, de la Universitat, de Cervera, del Santíssim Misteri, declarada aquest any Festa Patrimonial d'Interès Nacional, de Cervera, de la Quelarre, de Cervera, de la Passió, de Cervera, dels Pastorets, del senyor Turull, de Cervera Gegantera, de Cervera Poblia de la Sardana i, com no, de la festa del meu patró, Sant Magí.
També m'agrada la cervera del foc i passió, de cultura en totes les seves modalitats, de reconeixement als seus veïns, de serveis socials, de drets i llibertats, d'espai per al dolor perinatal, d'emprenedors, d'associacions, de salut, d'esports per a tothom, de comerç, d'empreses, de patrimoni, dinàmica, transparent, oberta i acollidora, còmoda pels seus habitants i generosa amb el present i el futur. Però, si m'ho permeteu, voldria també una cervera més implicada amb la igualtat i amb el respecte, amb la gent sense recursos, amb la gent sense feina, amb la pobresa, amb la gent gran, amb els infants, amb els malalts, amb els minusvàlids, amb els desatesos i desvalguts i amb els marginats. Però tot això ho hem d'ensenyar als estudiants que s'estan formant a casa nostra i, si pot ser, des de ben petits, millor. Hem de sembrar entre tots la llavor de la cultura i de la solidaritat. Us voldria, per tant, demanar que fem entre tots una gran cervesa. Per anar acabant, voldria tenir un gran record, en primer lloc, per la Roser Montiu de Nonx. Ens va deixar el passat 30 de juny. La Roser era una cerverina, com ja la coneixíeu tots, de Socarrel, treballadora i amant de la seva família i bona persona. També voldria tenir un record del doctor Ramon Segura Codina, fill dels hostalets, que va fer el seu traspàs el passat 12 de juliol. El doctor Segura va ser el precursor dels àcids grassos, de la soja i de l'omega 3, quan en aquest país ningú sabia que volia dir això. Ell ha estat un producte típic de la Segarra per l'esforç, l'estudi i el mestratge. Era la saviesa feta senzillesa, la ciència falaguera i el tracte planer. Catedràtic de Fisiologia de la Universitat de Barcelona i membre de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Va aconseguir un físic necessari, com a nutricionista que era, per dos dels grans jugadors barcelonistes, a més de molts altres. Estic parlant de Guardiola i del Messi. També vull tenir un record, ja que sóc pregoner, pel primer pregoner, pel Toni Nadal, que ell va ser el primer pregoner de l'any 2010. Segons l'esquela que surt publicada a la Segarra del mes de juliol, diu que la família vol, Toni, que sempre estiguis entre ells. I nosaltres et volem dir que et recordarem sempre i enyorem la teva manera segarrenca d'explicar el temps i el teu extraordinari accent cerverí. També vull tenir un emotiu record, com no podia ser d'altra manera, pels meus pares. Sense ells jo no estaria aquí. I sense el seu esforç i consells, jo avui no estaria aquí al balcó amb vosaltres fent el pregó. Segur que ells estarien també orgullosos i satisfets. Ara sí, per acabar, en sèrio, dos consells. Un, si permeteu, és pels polítics del nostre país. Estem decebuts i sorpresos per la manca d'unitat que teniu entre vosaltres. Crec que d'una vegada és el moment que deixeu a banda els personalismes i els partidismes i vetlleu, ara i per sempre, per la dignitat del poble català. Estem, si em perdoneu l'expressió, emprenyats. No entenem el que voleu, però sobretot estem desorientats. I finalment, un altre consell. Aquest és per vosaltres, els que pacientment m'esteu escoltant. Cuideu la vostra salut, ja sabeu que aquest és un nou tema i això és el que sempre feia quan acabava els meus escrits que fa temps feia a la Segarra. Cuideu la vostra salut. No en sou els propietaris, però sí els administradors. La millor inversió que podeu fer a la vida és cuidar de la vostra salut. És com diuen els economistes, una inversió a curt i a llarg termini, tant des del punt de vista econòmic com social, com familiar i també a nivell personal. O sigui que cuideu-vos força. Visca Cervera, visca la Segarra, visca Catalunya, disfruteu força de la Festa Major de Cervera 2019 i gràcies per la vostra atenció.